Bueno, molt bé, bon dia. bon dia a totes i a tots. Benvinguts, com sempre, a l'Ajuntament i molt agraïts per la, per la vostra assistència. Eh, us hem convocat per, per presentar una decisió molt important que acaba de prendre la, la, comissió, la comissió de Govern, que es tracta d'una proposta de modificació del pressupost d'enguany, és a dir, el pressupost que estem executant eh, aquest 2015 per eh, tal de donar-li un, un gir social. Eh? Eh, per fer aquesta presentació m'acompanya aquí també el, el gerent d'Economia de l'Ajuntament, el senyor Jordi Ayala, que podrà també resoldre dubtes que es puguin plantejar des del punt de vista tècnic. No? Bueno, com, com ja ho sabeu, en aquests primers 100 dies de govern, eh, fer front a les necessitats bàsiques de la població, i reforçar tot el que és la inversió social ha estat una de les prioritats del govern. En aquests 100 dies hem ampliat no, el, el fons per famílies amb infants en situació de vulnerabilitat, hem ampliat el fons per beques menjador, fa uns dies vam anunciar eh, que ampliaven també aj els ajuts de lloguer fins i tot per famílies sense recursos, una cosa que no s'havia fet eh, encara, encara a Barcelona, i avui la Comissió de Govern ha acordat iniciar els tràmits doncs, per augmentar en 96 milions d'euros la inversió social, no? 96 milions d'euros la inversió social per tal de reduir les desigualtats a la ciutat, fer front a les necessitats bàsiques de la població i començar a generar ocupació de, de qualitat, no? bàsicament amb aquests, amb aquests tres objectius. Uh... D'on venen aquests 96 milions d'euros i quina és la proposta que estem fent? Doncs els nostres serveis tècnics, com teniu en aquestes diapositives que es presenten aquí, han fet una previsió de tancament del pressupost del 2015 amb un superàvit, això són les previsions dels serveis tècnics, de més de 120 milions d'euros. Aquesta és la previsió, que tancaríem el pressupost del 2015 en més de 120. 20 milions d'euros. Clar, un superàvit d'aquest tipus, en realitat, ens permetria ampliar, com dèiem abans, la inversió social no? per cobrir les necessitats bàsiques de la ciutadania i fer-ho mantenint la bona situació de finances de l'Ajuntament. Per tant, quina és la proposta que aprova avui el govern? La proposta és que d'aquests més de 120 milions d'euros que tindríem de superàvit, que 96 milions, en comptes de quedar-se de quedar-se tancats no? a la caixa de l'Ajuntament, doncs ens destinin a satisfer determinades necessitats bàsiques de la, de la ciutadania. I el que és important és que això és una cosa que es pot fer complint naturalment amb, amb la llei i, sobretot, mantenint la bona salut financera de l'Ajuntament.